Hola, bon dia. Soc Santi Fortuny, militant de l'Assemblea Local d'Endavant d'Ossant de Tarragona i he vingut avui aquí a la Diputació de Tarragona per 36a vegada consecutiva hem vingut a penjar l'estelada, ja que el senyor Poblet, president de la Diputació i membre de Convergència Democràtica de Catalunya, no es veu capaç en cap dels casos de desobeir la legislació espanyola en un nivell tan micro com és penjar una estelada en una finestreta i que es quedi penjada, ja que sembla ser que no és un símbol oficial. Trobem molt important aquest tipus d'accions tan simbòliques i petites perquè posen de fet que en el nostre dia a dia, no només en grans lleis parlamentàries, estem disposats i disposades a desobeir aquesta legislació que en cap cas volem acatar perquè no és la nostra i posa de fet que aquí hi ha partits que es fan dir sobiranistes i que en el seu dia a dia no es veuen capaces de desobeir. El dubte que se'ns presenta és com crearem un nou estat a una de les parts del nostre territori si no som capaces de desobeir coses tan senzilles com ficar una estelada a una finestreta.